Bon dia. Com a conseqüència de tot l'embolic que l'equip de govern del Partit Popular té muntat al voltant del servei de neteja i de recollida de fem en l'empresa concessionària, fa uns mesos, en concret en octubre del 2013, l'alcalde va decidir fer una consulta al Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana sobre diversos aspectes de tots els líos que tenen muntats en aquesta empresa concessionària del servei. I la consulta ha sigut contestada per el Consell Jurídic Consultiu fa unes setmanes, el passat mes de gener d'enguany, i vista la resposta que dona el Consell, que és esta la resposta que el Consell ha donat, Esquerra Unida volem dir clarament que l'alcalde ha mentit en les coses que li ha dit al Consell Jurídic Consultiu, cosa que ens pareix extremadament greu i absolutament increïble, que se faci una consulta, se demana un assessorament jurídic i se mentisca quan se demana aquesta informació. En concret, l'alcalde de la Vall, en la consulta que ha fet a aquest organisme, diu, i llis textualment, es de significar que no consta en ningún informe técnico que la empresa adjudicataria haya dejado de prestar el servicio con las condiciones mínimas de calidad contenidas en el pliego. Esta afirmació que fa l'alcalde és completament falsa. Ens pareix absolutament increïble que l'alcalde s'atrevisca a fer una afirmació com esta, perquè no és que n'hi hagi algun informe, és que n'hi ha molts informes dels tècnics municipals que diuen clarament que n'hi ha incompliments per part de l'empresa que estan afectant a la qualitat del servei que fa aquesta empresa. I no només això, els informes dels tècnics insisteixen en que aquests incompliments del contracte són reiterats per part de l'empresa i que això està afectant a la qualitat del servei que se presta en el poble de la Vall. Ens pareix que per això és absolutament increïble això que diu l'alcalde. És increïble i és molt greu per el fet que el ple de l'Ajuntament, per unanimitat, en diverses ocasions ha decidit sancionar a l'empresa concessionària del servei per faltes greus i faltes molt greus, que són precisament aquelles faltes que estan dedicades a incompliments del contracte que afecten a la qualitat del servei. Per això ens pareix absolutament increïble que se diguen aquestes coses. Per exemple, parlant d'informes tècnics que sí diuen que no se complís el servei en les condicions mínimes exigides per el plec de condicions, és el que ha passat en el tema dels contenedors de fem. Els informes dels tècnics són absolutament clars en aquest tema. Els contenedors no se netegen conforme cal i no se netegen perquè l'empresa incomplís la seva obligació de netejar-los, no té els mitjans que hauria de tindre segons el contracte per a netejar els contenedors i per això afecta directament aquest incompliment de l'empresa a la qualitat del servei que se presta. I així podríem parlar de molts exemples més. Ens pareix que és important ficar de manifest una cosa. Les conclusions i el dictamen que fa el Consell Jurídic Consultiu està absolutament condicionat per aquesta afirmació de l'alcalde de que el servei se complís en les condicions mínimes establides per el plec, que és una falsetat. A aquesta falsetat se refereix diverses vegades el dictamen del Consell Jurídic Consultiu per a fer els seus raonaments, perquè el Consell ve a dir si se dona el servei com marca el plec de condicions, en el mínim de qualitat que exigís, a què tant de problema? I clar, el problema senzillament és que l'alcalde no diu la veritat. El problema és que el servei no se presta en les condicions mínimes de qualitat que exigeix el plec de condicions, com posen de manifest molts informes tècnics, com posen de manifest les constants queixes dels veïns, i aquest és el problema que tenim. Un problema que els tècnics han denunciat moltes vegades, que tots els veïns patim tots els dies, però que l'alcalde pareix que no. I tornem a la pregunta de sempre. Per què en aquest tema de la relació de l'Ajuntament en l'empresa concessionària, per què en el tema del servei de neteja i recollida de fem, l'alcalde sempre té l'actitud contrària a les necessitats i als drets dels veïns i veïnes de la Vall? Algun dia ens tindrà que explicar per què manté aquesta actitud. Algun dia ho sabrem, això.